manacorins, manacorines i tota la gent que mos veu i mos escolta via xarxes. Primer de tot, agraïment a l'Ajuntament de Manacor i a tot l'equip tècnic que tenim aquí davant en aquest claustre. Enguany 8 en aquesta glosada, però agrair a l'Ajuntament que la glosada tradicional que duim tant d'anys fent per fires i festes s'hagi mantingut en aquestes fires i festes tan atípiques i diferents en què tot és virtual i al cap i a la fi hem de donar gràcies de tenir aquesta possibilitat de via xarxes i aquesta possibilitat virtual per poder seguir fent cultura, fent poble i fent manacorinitat. Esperant que passeu gust, segur que de qualque manera notarem el vostre escalf a distància i esperant que disfruteu d'aquesta glosada amb Antoni Mosset, que el tenc aquí de vora, amb Mateu Xurí, i després vendran més glosadors com Antoni Carnisser, en Xisco Muñoz, n'Alicia Olivares, na Maribel Cervera i en Miquel Cervera. Així que poseu-vos còmodes, asseguts en el sofà i que passeu gust. Per seguir un camí dret d'aquestes fires i festes limitades per honestes virtuals via decret entre en Xuri i Hermoset, entre cançó i cançó, provarem amb il·lusió de brindar aquesta mostra de dus claustre que vostre i l'esperit de glosador. Ai, ai, vies còcies demà concurs de dibuix, nosaltres tampoc feim a fluix, farem glosa en so procés. Dir-ho noves per de més, per tota bona base, el pinzell torna una espasa, quan la soledat et sa que pinta. Enguany, en lloc d'omplir un recinte, entrarem dins cada casa. El pinzell torna una espasa que a vegades mos fa mal i en so combat virtual com si glosàssim a casa. Cercarem el vers que abrasa, la cançó que fa caliu i trobarem el motiu per no perdre la virtut, per fugir la solitud i tocar vora viu. Per tocar vora viu, tu em vares donar ses eines, a poc van fent ser feines per tenir el glosat viu, per glosar amb bon motiu, s'improvisació oral, que enguany és ben virtual i es transforma en cosa bella, i es transforma i en lo més vell, que cada vers sigui un ocell postrat a cada portal.
Jo te vaig donar bagatges que ja m'havien donat i tu t'ho has tatuat, sa pell plena en tatuatges, però dins els meus viatges d'aquest versos mallorquins jo vaig cercar altres brins i et vaig dir lo que pensava en el moment que et tatuava una mica més endins. Sac ensenyar de coses que ho costa assimilar, però no molla sa mà ni a de dins ni a fora gloses. Quan en sa agulla te poses sempre hi trobes el nivell. Jo no me'n vaig, no faig l'ocell i vaig practicant ses cançons, dutses íntimes emocions tatuades a flor de pell. Cert que dus a flor de pell ben tatuada sa vida, fins i tot cada mentida que ha circulat pel cervell. Sí que seràs un ocell sense por de viatjar, i si et vaig donar sa mà era per pròpia fortuna. La t'amollaré tot d'una i sé cert que podràs volar. Un de por mai no entendrà, tot i que ha treballat. Una ala jo m'he queixat, però la m'han volguda curar. La cosa que ve i va, i això jo no me confon. Ho dic clar, no m'arracon, el favor mai t'hauré tornat. En sa fua que m'has donat puc donar sa volta al món. Si qualcú vol fer camí, malgrat una ala s'esqueixa, està destinat a créixer si no vol trobar la fi. Tot home ho ha de fer així, mira on crema sa cera, si cercam allò que és vera i mos volem ajudar, ben a l'instant volarà sa societat sencera. Sempre s'han de respectar dins el món tota persona. Això ara no funciona, ni va bon que va cap bé cap. La llei el castigarà i el farà curar els esqueixos. No hi val posar enreixos, guieu-vos per
per un bon mirall. Lo que no heu de fer mai de frau de vos a vosaltres mateixos. Quan sa paraula se trava, però no ho fas pensament, surt com un inconscient que part de desfer sa trava. Per això jo me pensava poder dir sa veritat. En el moment que tu has cantat tenia per ben segur que si ets fidel a tu a veig en el teu veïnat. Mateu sa fidelitat avui en dia un poc manca. Sa llei no és de tot blanca. Per això el món va errat, qualcun que és mig pintat i vol lluir sa ferida que està curada i cosida i ja no fa fer benaules. Sí que trevelen ses paraules però no trevela dins sa vida. Trevela dins sa vida qui mira el color de pell, qui sense con i cervell cau sempre dins sa mentida. Trevela aquell qui crida o maltrata sa parella, o aquell que tota ho veia distinta entre negre i blanc sense saber que sa sang de tot el món és vermell. Vermella i arvessada per sa gent inconscient, per qui no té coneixement i no entén sa vida donada. Aquell que no l'ha respectada mai hi trobarà valor i han de trobar sa funció i això s'ha de reconèixer. Mateu jo en el meu pareix hem d'aprendre a mirar l'interior. Si mirant l'interior tindrem dins cada persona una força que m'ordona tota sa bona intenció, perquè si miram de cor entendrem amb un segon des d'aquí de Manacor com poden canviar el món. Deixa a part tots els esqueixos i saber i tenir segur que des de nosaltres mateixos no hem de fallar a ningú. Clar que no han de fallar, si un falla sense voler, però no hem de pagar-la que mos vol il·luminar.
Hi ha gent a dins ses ombres que hauria de veure el sol, n'hi ha vestida de dalt, que aquests en són ses escombres de lo que aquí construïm per fer un poc millor el món i en sa paraula difon tot allò que jo estim. Tot allò que tu estimes sempre tornarà, perquè quan t'hi aproximes i els estens una mà, ja no has de passar pena, donar i fer-ho tot bé, que així no hi haurà condena que canviïs teu paper. Aquesta dignitat i no separar en tribus i aprofitar aquest virus per bé de la humanitat. Hem de posar consciència i mos hem de respectar per aquest virus passar i que no sigui una inconsciència. Que ses paraules me fugen, però el sentiment no, i sempre trob la funció d'emocions que se rebugen. Com veus ja estic vermell i això no és una tara. Bona gent, jo tenc palla i posa'm el cos a cara. I és qui du es cos a cara té l'artèria en els ulls, honor a pare i mare, honor a pare i mare, i no pot ferir orgulls. No t'enfadis, no mosset, si un moment se despista, perquè el teu mirar és tan net, perquè el teu mirar és tan net que m'allarga i tot sa vista. Per tant, com ho manifestes, ho podria despedir, que aquestes fires i festes, encara han de seguir. Aquesta és una altra. Ell no sap lo que ofereix. Ha fet un poquet d'accés, un glosador nord-despedeix, perquè sempre n'hi haurà més, perquè si mos respectam, això és sembrar valors culturalment valuós, que tots mos ho respectam. I aquesta és la mà que dona menjar a una altra
i que si un dia fa falta, i que si un dia fa falta, l'altre li voldrà tornar. El veure que manifestes l'orgull de pare i de mare, i enguany per fires i festes, i enguany per fires i festes, més que mai mostrant sa cara. I ara, idò, sense aturar i seguint en la gravació, convidam en Toni Carnicer, n'Alícia Olivares i en Xisco Muñoz, el foraster més mallorquí de Mallorca. Ben que glosa molt content, ben que glosa molt content, perquè glos en dues roses, i m'entendràs com se suposes que sempre jo estàs atent, però jo ara faig intent just de dir-vos dues coses. Enhorabona a l'Ajuntament que dins aquest confinament ha sabut trobar moment per fer un combat de gloses. Gràcies a l'Ajuntament, gràcies a l'Ajuntament i a la glosa que ens sustenta. Hem encetat el moment amb un cant que ens alimenta. Venim d'un confinament i clar que enyorant la gent, però en tal acompanyament avui també estic contenta. I ho diré en ses cantories, i ho diré en ses cantories, jo sol et dic poques coses, mireu altres quines coses, que jo glot sense manies. Diu que aquí hi ha dues roses, però n'hi ha de mosties. Hi ha un sopar de paella, hi ha un sopar de paella a un restaurant molt hermós, a un restaurant ditxós que anirí sa son me lleva, emplea sa llargamella i prova de fer molt hermós, que el que guanyi de nosaltres dos avui s'envirà a sopar amb ella. Van dit els glosadors, van dit els glosadors i la flor volen mostrar. Mostia no hi ha d'anar perquè són tots dos senyors. Això és vera que és hermós, però escoltau, ho diré clar, que tots dos són tocadors, però avui no em poden tocar. Toni, te contestaré, Toni, te contestaré, i no te mouré querella. Per això m'escoltar bé, jo som home de pipella. Si és que guanya va avui amb ella, t'assegur m'esforçaré. Per això és el rei de Roma, per això és el rei de Roma,
i en so glosa tens contacte. Sabia que a l'acte posaries punt i coma, però ells mos fan sa toma, proven de deixar-ho exacte, i nosaltres en so teu aroma no en demesté el tacte. Clar que sentint sa fragància, clar que sentint sa fragància, i quan xerrant d'una flor he escoltat el vostre som, i això ha estat tal com un trom, i es va sent jo tal fragància que avui podré venir jo, però a 2 metres de distància. Jo no sé com ho diria, jo no sé com ho diria, i no ho prenguéssiu per broma, ho dic en sa cantoria, i no hi poses punt i coma, ho dic en sabidoria, avui me conformo en s'aroma, ella la vull un altre dia. Tu la vols en tot moment, tu la vols en tot moment, perquè vols fer pessigolles, perquè això són ses noies que ho fan que ho fan en bon moment. Jo no som intel·ligent i ara em pellen pessigolles, però les llestes estan contents. Pessigolles mos vol dar, pessigolles mos vol dar, i no és idea amarga. A vosaltres vos trec sa tarja, perquè així vull contestar que si amb mi heu de caminar i avui m'heu d'acompanyar, qui tingui sa mà més llarga potser me podrà tocar. I és extraordinari, i és extraordinari, vos ho puc assegurar, ho dic en so meu cantar, i jo ho pregono a diari, jo juc per poder-la tocar, li dono 2 metres de llargari. I sempre mos té contents, i sempre mos té contents, quan mos fa una cançó que mos crea una il·lusió, i crec que els sentiments tu tens. Ara ho dic per si me sents, que vull demostrar el meu valor i per arribar-te o no comença a fer estiraments. Clar que troc has d'estirar, clar que troc has d'estirar, que sa rígida és una llosa. Això es vereix s'imposa, sa distància i és ben clar, però en xiscom da sa mà, i ara quan ha xerrat clar no sabia jo. I s'imposa, si xerraves de sa mà, o era dur i o era d'una altra cosa.
I ara vos ho diré, i ara vos ho diré, i el dir-ho no està de més. El dir-ho no em costa ser, i crec que l'acertaré. La mà 2 metres allargaré i l'altra n'hi afegiré un més. Tornem a ses retretes, tornem a ses retretes, i no vull dir bajanades. Seguim aquí fent glosades i si pot ser molt ben fetes. Però amb aquesta no m'arretes. I ho dic en les meves tonades i que el per fer 2 metres l'ha de anar 20 vegades. Ell mos canta en sentiment, ell mos canta en sentiment i es vera vol presumir. Diu que en jo ja vol gaudir i veig que va un poc calent, però així cos si has d'afegir per mi anirà malament. Tot ho dit talment com és, tot ho dit talment com és, i procura estar ben fi. El vera no sé sergir, això no és el meu vers. Alícia, si tenc massa d'afegir, la deixaré talment com és. Un ja està acostumat, un ja està acostumat i un ha après ja a viure. I això ho podrem escriure i deixar-ho estojat. Això és la veritat i com que està aclarat, de nosaltres ningú se n'ha de riure. I de tu jo no m'enric, que ni sé ni me'n riuria, que escolt bé sa melodia i és així com ja la dic. Que es ve que sou bons companys, que en tant vosaltres me va bé, trascant un bon viaranys per compartir un bon paper. Però n'he pensada una i així jo vos ho vull dir per compartir aquest destí i arribar a qualque pruna sentes cantes ponerós i escoltar bé aquest so i si vos juntava tots dos per mi em faria un de bo. Ho diuen to agradós i ho gloses sense manies en què mos juntís a tots dos. Alícia, no ho aconseguiries. I escolta bé el foraster, que és home que fa sa crida i el té una bona mida i a tu t'abastaria bé. I tu hauràs de bravejar perquè tu te creus un mito i tots ja tenim ben clar que tu tens un gran pito. Però jo ja no sé què he dit perquè el públic me revoluciona
vaja una cosa més mona, poder-te apuntant s'ho dit, però jo estic ben content i a tots vosaltres vos vull dir, si dona un 50%, jo al vespre i tu de matí. I he escoltat l'acudit i és vera que és tan ben crític i ell mos aixeca el seu dit com si ara fes de polític. Es ve vos puc compartir, però n'he pensat una altra. Xisco, si tens una falta, calcula poc convertir. Si ara en tu menjant i pensa en tu foraster, si te falta un pot de carn, aquí ten bon carnisser. I procura escoltar-la i escolta lo que et diré, no la deixen el carnisser, té collons de trossejar-la. I aquesta sí que és ben vera i no ne faré una crida, i jo la tenc ben petita, però la vull ben sencera. I Xisco t'ho he de dir, perquè tu has dit ben clar i que jo més bé me va estar que es fagir. Però te vull dir ben clar que som un gran carnisser i si jo l'he d'escorxar, tranquil que jo en sé. Però no sé per on anar, no sé jo per on partir. Au, venja, si saps què has de dir, Alicia, posa't a cantar. Escolta bé les lloances i et segur que inventarem i en ve de fer ses matances, tranquil que ja cridarem. Que aquí tenim professor de paraula i de carn, per això ara menjant jo també amb la cançó, que et segur que ja t'esquitxes i alerta en tal variantell, tu no li donis a ell que de tu en farà salxitxes. I far bones ses cançons per força de... I far bones ses cançons per força te l'avaré. A ell lo que li va més bé i és fer bon bot i ferrons. Que ni sé jo t'ho diré, que jo t'he pres bé sa mida i jo no m'aforiré, no vull que facis salxitxa. El vera faig botifarrons, també bona sobrassada, no és igual així la glosada, que no faig bones cançons, però si és que això me cau. Però no estic enfadat i tu a la teva edat no serveixes ni per fer brau. Clar que és bona la glosada,
i jo pas gut de sentir-vos, vostre cant esponerós, per joves una passada. Però ara he canviat, he mudat de melodia i altra cosa m'he inventat en què no sigui poesia. Xerres desconfinament i ha xerrat de bona feina, però hi ha molta gent que ha quedat ja fora i Jo no sé com ho diria i emplearé jo la meva ima. N'hi ha que han quedat sense feina i qualcú que volia. I en Xisco qui no s'amalla i ho diu en fantasia. I qualcú que volia no fer feina i tenir palla. Això ha estat per 2 vés i ara ja no hi ha gent balla, perquè així costimos palla també llevaràs 2 vés, perquè duiem una ruta. Jo de les coses bé no se fan i aquest bitxo ha tornat tan gran que anam a passar-ho puta. Avui d'home han 6 vera que han de canviar. I si això no ajut sa cera, que ara mateix cremarà. Si no volem tal abisme i si volem avançar, veiem si tal consumisme es vereu podem tots canviar. I quan sa vida no és estable, quan passam un mal moment, és la gent més vulnerable, la que ho passa més malament. I el dir-ho m'acosta accés i vull que quedi ben clar. El reparteixes 2 vés en el xinol es va guanyar. I en Francisco no s'amalla i ara vos ho diré, en el xamanda li diré que se conformi sa meva palla. Els humans feim es per dalt i no s'atura de ploure. Els animals van a llaure i les persones en morral. Perquè això són mots peluts, perquè són mots molt coenuts. I ho saben els infants, els animals amb peus peluts i els humans tots en guants. Ara aquesta has d'escoltar, que mos queda una rodada i mi qui ha de guanyar per fer amb tu la sopada.
I jo he escoltat el joc. Clar, vos vull acompanyar i a l'hora de sopar, tranquils perquè jo menys poc, som bona de mantenir. Tant amb un o sigui l'altre, ara ja no trob sa falta i amb altres vull compartir. Perquè això va estar hermós. I clar que hem d'anar a sopar i me va bé mi en tots dos i n'Alícia ho disfrutarà. I el moment és oportú, jo no vos vull enganar, en tu podem venir a sopar, Alícia, si palles tu. Veig que tu de jo no malles i faig la glosa ben nostra i Alícia, si tu no palles, me'n vaig a sopar a nostra. I en ses coses vertaderes el dit perquè s'ha acabada i fent sa darrera rodada perquè han de sortir els cerveres. Però jo me'n vaig ben noble, com deia, me'n vaig content, sense públic assistent i escoltat per tot un poble. Per això ho són conquestes, de que els ulls me fan espires i enguany no tindrem fires, però enguany en tengo festes. I és vera que aquestes festes, i clar que ho són diferents, però encetam els moments per llevar-nos ses arestes. El mancom fet a sa glosa i han trobat algun companys. I els ve són moments estranys, però hi han trobat ses roses. Menys si canvia el destí i entre tots traiem un nou brots i l'any que ve Jutsuki ens hi poden trobar tots. El meu món no és gens eixut, vos ho puc assegurar. I si aquí mos hi hauríem de trobar, per jo seria un disfrut. Ho direm molt ben fets, que la glosa és cosa nostra, en què m'escolteu de que vostra va per tots els manacorits. Tu m'enviei. Ja m'havia passat això. Sí. Aponta allà el micro, que apunta el micro. Sí? Comença. Comença. Per
passar la circumstància d'aquest virus horrorós. La gent tindrà glosadors fins al moment que s'encansi. Engordar bé la distància que a pizza arriba a fer nosa. Per tant, vull dir una cosa: si no hi tenc cap emperò, la distància entre tu i jo la mesurarem en glosa. La mesurarem en glosa i veurem com sortirà. Amb això d'improvisar jo t'he dit que no em fa nosa, perquè ho faig com tal cosa i segon tallada de cop jo te diré lo que hi trob, perquè tancar la fragància que malgrat de la distància la glosa mos fa a prop. Jo t'ho dic en aquesta hora i pren-t'ho com un xarop. Herba que hem partit a prop, però pret te faràs en fora. Miquel ara està de vora, però la batalla s'imposa. Te demano una altra cosa: si estem desconfinament, has entrenat bé la ment o si has perdut la glosa. No m'ha claverat la cunya aquí davant de la tropa, perquè la glosa ens apropa, però lo digital allunya, perquè la glosa empunya i mos marca els camins, perquè anant traient nou brins i gaudim cada detall, que jo no la perdré mai perquè la duc ben endins. Si això és una batalla i lo virtual fa allunyar, tu també voldràs estar a darrere la pantalla. Ja veurem si faig la talla i si me podré distreure. Tu vull no te podràs seure i els teus versos mallorquins, si herba que els atén de dins, avui els hauràs de treure. Jo mai no ni ne te voldria dir que anant per tal camins, que jo la duc molt endins i del ventre la solc treure. Jo no et voldria retreure i aprofitant l'ocasió, perquè en cada cançó no mos trobam tan distants i és que ven els nostres cants jo me sent més glosador. Glosador no hi varen néixer
tot i que ara te creus bo, i és perquè en gent com jo poc a poc has pogut créixer. Jo confio en jo mateixa i tu en sos teus pensaments, i dius que per dins tu sents sa glosa ben mallorquina, però sa sang manacorina jo no sé per on la tens. Maribel, vaja, proclama, sempre poses dit al mig, perquè som de Felanitx, però d'aquí intent una llama. Manacor sempre reclama, i estones aquí vaig créixer, dius que glosa d'honor vaig néixer, i t'ho dic ben oportú, que ja estic igual que tu i no m'he aturat de créixer. Dius que ja tens molta alçada, que el campes el teu ressò, i per estar de vora jo hauré d'estar acotada. Tanmateix això m'agrada, però lleva'm aquesta espina. No sé si és per cap padrina o si és per ses pretendents, dient de ses tres cames que tens quina et sa manacorina. Allà faré el teu envit, perquè sa contesta creix perquè sa contesta neix, i un glosador que creix mai podrà tornar petit. Però jo aquí he tret profit, perquè també em valentona. Jo he crescut com a persona i te contestaré, nina. Sa de mitgera manacorina, però just ho va ser una estona. Crec que sa carn anomenada degué canviar de port. No sé si el bon record o es vares deixar petjada. En tot cas, una contrada ha agafat el teu ressò, i si vols ser un glosador bo i el teu desig és noble, no hi havia millor poble que el poble de Manacor. Jo no som massa llevota, però nina tenc un desig, i jo allà on trepig jo t'assegur que se nota. Mai no m'han posat de nota, i menys dins Manacor. Venir aquí no me fa por, perquè són bones orquestes, i per a fides i festes lloc sempre hi glor de cor. Per poder glosar aquí hi varen cercar una lota. Jo ja veig que no és que bota i que tens el cervell fi. Lo mateix fa en Xurí, que ara està per Manacor, i si ell no hi té
s'enfada en Mateu, la nota la posaré jo. Ja heu sentit a sa senyora que mos va agafant fua. Ara diu que m'apuntua i ha tret sa professora. Jo sé que el poble t'adora i més quan te sent glosar. Jo és vera que vaig triar, però lo que jo elegia és vera que el cor et tria, però se pot equivocar. Tothom se pot equivocar, però sempre d'una errada, que al vèncer la travelada i torna-se a aixecar. I Miquel ja ho ha dit clar de la meva professió. Som mestre i posa en valor a cada moment aquesta eina, i com qui té més poca feina te puc fer valoració. Valores n'estic segur i fas qualque puntuada i t'he dit de cada errada sol sortir el millor de tu. Però si cerques el menú, tu has de fer no és puntuar ni ne t'has de dutxar en els al·lotets més fins i educant els nins perquè siguin millors demà. Per fer-los millors demà els he d'educar avui i entre amics d'aquest embull els he de donar una mà. Això ho hem de valorar en aquest temps i espai i des mestres dins l'esglai jo els defensaré l'eina. N'hi ha que diuen no feim feina i ara feim més feina que mai. Es ve que estàs enfeinat i Maribel tens un repte que dutxau per a respecte des que nin i el seu veïnat. Però el món ha trebutjat i mos mostra altres cares que jo crec que no sentares i que mostra els valors. Pares fent de professors i els mestres fan de pares. Perquè hi ha una obsessió que apenes coneixements i oblidam els sentiments, la paciència i l'amor. Un pare no és professor ni un professor hi neix i és per això que m'aqueix. Deixen deures cada dia, el nin volen companyia i lo millor d'un mateix. Educau per els valors del futur dels nostres nins i
al mig d'aquests camins també hi mostraves colors, però perquè són aquests honors que ens estranyen el cervell i heu de dur cançó nivell i no caure en els embulls que són igual color dels ulls que el color de la pell. Sense mirar en els ulls no coneixen la persona i enmig aldarulls i enmig dels aldarulls et sentit com s'afona. Per això hem d'educar cada dia i abocar-hi l'energia per cultivar un nou demà. Estem desconfinament, dèiem si el món canviaria i per ahí que ha arribat el dia, però res és diferent. No sé si pensa qualcú, jo no sé el que hem de fer per procurar fer el bé, i tenir més sentit comú. Perquè dins aquest menú hi fa molt mal destriar, perquè els hem de dutxar, i mirar en el futur. No els hi han de llevar ses tares de sa discriminació i donar-los-hi l'ocasió d'aquí no trobam esquiares. En això haurien de saber, però hi posaria records. No hi ha banderes blanques i negres, no banderes blanques i negres, jo no vull de tot colors. Les banderes de colors són una noble batalla per fer els humans millors, i per vèncer la batalla. Jo dins l'escola m'hi trob, com també en el carrer. El racisme és a prop, qualque cosa haurem de fer. Tenim por la diferència, fugim del que no és igual, i això és una imprudència, que en el món mos fa mal. I també hi vull afegir, i tots ho haurem de saber, que els negres que hi ha aquí, no tots són de color negre. Tots els racistes venen i van,
i com una caramutxa. No importa sa desclan, no importa sa desclan, ni anar amb una caputxa. Basta veure dia a dia a dins les xarxes socials que són ells tal agonia, que són ells tal agonia, que la societat fan mals. Per això hem de lluitar en sos nins que no controles i aprofitar ses escoles, i aprofitar ses escoles, que això se pugui erradicar. Perquè aquí, amb un segon, si és hora de pintar, perquè el quadre d'aquest món, perquè el quadre d'aquest món el pinten nins de demà. Però per nins per a pintar els han de mostrar un pinzell que no s'atura a mirar, que no s'atura a mirar quin és el color de pell. O quan de doblesa hi té un home sa vidriola i el racisme sobrevola, el racisme sobrevola i l'homofòbia també. El rebuig en el qui és pobre per ell que mos cau fatal, i a qualcun per ell que sobra, i a qualcun per ell que sobra l'ingrés mínim vital. I jo crec que sí que falta, n'hi ha que moren sense menjar, i si no ho volem acceptar i no els volem ajudar és que som una gent malalta. No, el món no és cap acadèmia i sempre l'he trobat falt. Es veig estar ben malalt, es veig estar ben malalt, i això no és cap epidèmia. Això és un mal que és més profund de no saber respectar. No saber on és cada punt, no és on és cada punt i on volem arribar. Xerren de condicions, però hi posen molt poc aima. Gent pobres i en males condicions, pobres, males condicions, que no han pogut trobar feina, però altres que s'engreixen i no troben cap detall, i tots aquests que se queixen i tots aquests que se queixen de feina no n'han fet mai. N'hi ha que no en volen fer, s'ho permeten perquè poden, i n'hi ha d'altres que ploren perquè estan en el carrer. És bo de fer etiquetar i dir que no vol fer feina, tranquil que no t'aprendrà. Si tu en tens i en vols cap feina, feina n'hi ha per tothom. Si la societat és justa i la gent que no té nom també viu i se disgusta. Per tant, convé pensar
i aposten d'aprofitar i seguir el nostre destí. És fet de néixer aquí i no travessar la mar, perquè dins una pastera on t'ho has jugat tot no hi veus vida ni manera, a la deriva del bot. D'altres en tenen més sort i només compten ses faules amb un barco nou al port, empastifen amb paraules, aposten de lluitar en sa cançó improvisada i que sa gent sigui honrada i que es pugui ajudar, perquè et diré lo que trob ninet aquí fins migdia, que aquesta malaltia mos fa estar més a prop. La malaltia costa quan molta gent la pateix, però jo m'apareix que no en tenim la resposta. Quan això hagi passat i ja no en tinguem mancança, jo ara m'he demanat si entendran recordant-se el venongut de patir, ni cerquem-mos el menjar i es per nascut aquí i no lla de sa la mà, però també has d'estar segur i tenir-ho sa mollera. Has nascut en el segle XXI i no un segle enrere, que haguessis nascut aquí, però fa ja 80 anys també haguessis hagut de patir la migració i els seus planys. Espera't i fa una porada, no voldria provar-ho, però la immigració, camí d'anada i tornada, i això no ho veiem des d'aquí, tenim els ulls ben tancats, perquè oblidam el patir i els nostres avantpassats han fet el mateix camí que ells feren temps enrere, i els que ara volen venir hi troben una barrera, perquè la societat implora i a vegades abandones i encara hi ha persones que els envien a de fora. Nosaltres hem estat de dins, però es publica de fora. I ja és ja ben hora que venguin manacorins. I els falanitxers també tenen permís per quedar. I Mallorca i més enllà també venen del pastís. Si d'hem de venir i anar, tu has de por a quedar aquí. Però jo em puc conformar i després me toques partir. Si tu has quedat
Anem acabant la glosada perquè crec que mos convé. Hem fet una bona estona, vos hem acompanyat bé. I la glosa Carona, Manacor i Falanitxer. I Xurí, Carnisser, també Alícia i Mosset. I en Xiscó, el foraster i també tot l'equipet. Hem estat poques persones, les que han glosat des d'aquí. I nina, no te n'adones que ja comença a patir. Au, idò, ja m'on anem, gràcies per la companyia. I tot glosaren cada dia mostrant el nostre reclam. Amb paraules manifestes m'on anem perquè convé. Bona nit, Falanitxer, i bones fires i festes.